Hola, el meu nom és Juan José Vinatges i us dono la benvinguda al meu videotutorial, un petxacutxa per a l'assignatura TICS aplicades a la docència i l'aprenentatge de la 8a edició del curs de capacitació per a l'ensenyament en valencià de la UEMAC. Es tracta d'una introducció a la unitat Magnituds físiques i unitats de mesura, corresponent al mòdul d'assaigs fisicoquímics que impartís en el primer curs del cicle formatiu de grau superior de tècnic d'anàlisi i control de qualitat en l'IES Verge del Remei d'Alacant. Dins d'aquesta unitat parlarem de les magnituds físiques i dels diferents sistemes d'unitats de mesura i de la utilització dels múltiples i dels submúltiples quan expressem una mesura. També veurem alguns dels patrons de mesura dins del sistema internacional i un breu exemple de com es fa un canvi d'unitats mitjançant la utilització dels factors de conversió. Començarem veient què és una magnitud i com es classifiquen en fonamentals i derivades. A més, veurem en què consisteix fer una mesura i quina relació hi ha entre una magnitud derivada i les magnituds fonamentals. Una magnitud és qualsevol cosa que puga ser mesurada com una quantitat. Per exemple, la longitud, la temperatura, la velocitat o la pressió. Mesurar consisteix en comparar aquesta quantitat amb una unitat i comptar quantes vegades la unitat es troba continguda dins de la quantitat de magnitud. Les mesures sempre han d'anar acompanyades de la unitat de mesura. No té cap sentit donar una mesura sense unitats. A més, les magnituds es classifiquen en fonamentals, que són les més senzilles, i en derivades, que es defineixen mitjançant una relació matemàtica entre magnituds fonamentals i que anomenem equació de definició. Per exemple, la pressió és una magnitud derivada que es pot descompondre en altres magnituds derivades, com la força, la superfície, l'acceleració i la velocitat, quan fem servir les seues respectives equacions de definició. Al final, arribarem a una expressió que només conté magnituds fonamentals. Així podem veure com, substituint cadascuna de les equacions de definició en l'equació per a la pressió, arribem a una expressió en què, utilitzant l'àlgebra per a simplificar-la, obtenim una relació matemàtica entre la pressió, una magnitud derivada, i la massa, la longitud i el temps, totes elles magnituds fonamentals. A continuació anem a veure quals són els principals sistemes d'unitats de mesura emprats en els assaigs fisicoquímics, fent recalçament en el sistema internacional i les seues unitats fonamentals i derivades. Abans de tot, cal tenir en compte que els sistemes d'unitats han de ser fàcils de reproduir, han de tindre un elevat grau de precisió i no han de canviar amb les condicions en què es fa la mesura. El més important de tots és el sistema internacional o SI, basat en el metre, el quilogram i el segon. Uns altres són el sistema sexagesimal, el sistema tècnic i el sistema anglosaxó. El sistema internacional d'unitats, o SI, és el més utilitzat a tot el món i el que s'ha d'usar quant a les indicacions dels instruments de mesura. Així podem veure les unitats corresponents a les 7 magnituds fonamentals: el metre per a la longitud, el quilogram per a la massa, el segon per al temps, el Kelvin per a la temperatura, l'amper per al corrent elèctric, la candela per a la intensitat lluminosa i el mol per a la quantitat de matèria. Pel que fa a les unitats corresponents a magnituds derivades en l'SI, moltes reben un nom propi, com el newton per a la força, el pascal per a la pressió o el joule per a l'energia. El sistema sexagesimal es caracteritza perquè utilitza el centímetre i el gram com a unitats fonamentals. El sistema tècnic utilitza el quilopont o quilogram força com a unitat de força. L'anglosaxó es basa en el peu, la libra i el grau Fahrenheit. A continuació veurem què són i com s'utilitzen els múltiples i els submúltiples. Aquests fan servir els factors, els prefixos i els símbols quan la quantitat mesurada és massa gran o massa petita comparada amb la unitat de mesura. Els múltiples i els submúltiples utilitzen factors, que són potències de base 10 amb exponents positius o negatius, per a convertir la quantitat en un número més petit o més gran. La seva utilització es designa afegint un prefix a la unitat de mesura i un símbol abans del símbol de la unitat. Per exemple, 1.017.200 metres es pot expressar com 1.017,2 quilòmetres. Quant als múltiples, així tenim els prefixos i els símbols que cal fer servir. Adoneu-vos que el factor augmenta de 10 en 10 fins a arribar al prefix quilo i després augmenta de 1.000 en 1.000. Pel que fa als submúltiples, ocorre el mateix.
El factor disminueix de 10 en 10 fins a arribar al prefix mili i després disminueix de 1000 en 1000. Les unitats de mesura en l'SAI es troben definides mitjançant uns patrons, per tal d'assegurar que la unitat és la mateixa en qualsevol lloc del món. Anem a veure les 4 que més utilitzarem al llarg del mòdul d'assaigs fisicoquímics. D'una banda tenim el patró de metre, basat en una constant física universal, la velocitat de la llum en el buit. D'altra banda tenim el patró de quilogram, que és l'únic que fa servir un objecte material per a reproduir la unitat. Es tracta d'un cilindre de platí i iridi amb una massa equivalent a la d'un litre d'aigua a 4 graus centígrads. Pel que fa al patró per al segon, s'utilitza el període de semidesintegració d'un element radioactiu, el cesi-137, per a reproduir aquesta unitat. En aquest patró es basen els rellotges atòmics, els més exactes del món. Quant al patró per al Kelvin, la definició es basa en la temperatura del punt triple de l'aigua, en el qual coexisteixen les 3 fases de l'aigua en equilibri: gel, líquid i vapor d'aigua. Per a concloure, verem què són i com s'utilitzen els factors de conversió per tal de canviar les unitats d'una mesura en unes altres. Aquesta eina per a canviar unitats és una de les que més farem servir al llarg del mòdul. Al llarg del curs necessitarem freqüentment canviar les unitats d'una mesura en unes altres perquè siguin coherents dins d'un sistema d'unitats. Els factors de conversió consisteixen en unes fraccions on hi ha una equivalència entre les quantitats i les unitats del numerador i del denominador i que multiplicades per una mesura la canvien en una altra amb les unitats desitjades. En aquest exemple, podem veure com es fan servir els factors de conversió per a canviar una mesura de velocitat, 45 km per hora, en unitats de metres per segon. Els factors de conversió multipliquen a la mesura de manera apropiada perquè es cancel·len les unitats originals en el numerador i en el denominador i arribar, finalment, a les unitats desitjades. Gràcies per la vostra atenció.